pressupost que demostra que és possible una altra manera de fer política diferent a la que estem veient en l'ecosistema que ens rodeja. Una forma de fer política basada en la gestió, en el consens i en el lideratge. Este és el full de ruta que encarna els valors, crec, de tot el territori al que representem i crec que avui tenim motiu per a la satisfacció, sabent que queda camí per recórrer, moltes coses per fer i que tenim la ferma voluntat de, fins l'últim dia d'este mandat, treballar amb intensitat per a fer que este pressupost siga un instrument el més útil possible per a la nostra gent.